estem en aquest país. I per tant, les denúncies a antifrau són gratuïtes. Jo puc presentar una denúncia contra qualsevol càrrec públic i allà quedarà. Però donar credibilitat a algú amb el seu historial, jo crec que no es mereix ni donar-li més crèdit al que té. Lamentar que no hi ha hagut cap partit de la comarca d'Osona que hagi aixecat la veu davant de tots els atacs que estem patint els socialistes a Sant Hipòlit, a Masies i en altres municipis, a Vic, a Manlleu. Devem ser els únics partits que se li destrossen pancartes, que se'ls hi posen acusacions infundades, i cap partit ha aixecat la veu. Jo crec que la democràcia és el respecte, i això és el que demostrarem el dia 24, traient els resultats que els ciutadans vulguin, però que en qualsevol cas nosaltres en aquest joc no hi entrarem mai. I vull recordar que hi ha gent de reagrupament que va a llistes de Convergència en aquesta comarca. I per tant, crec que reagrupament caldria que fes un aclariment si aquesta persona parla en nom del partit o parla a nivell individual. Jo crec que aquesta és la responsabilitat que pertoca. I això, entrar-ho en campanya electoral, és un joc brut que nosaltres no ens hi trobarem.